Als barcelonautes ens encanta tot allò que tingui a veure amb la nostra ciutat, sobretot en forma de llibres i de llibres que recullen històries per retre homenatge, en aquest cas, a dones barcelonines que mereixien ser recordades per la història. S'ha encarregat la Núria Miret i ha preparat aquest llibre que es diu Barcelonines, 1001 històries de dones protagonistes des de l'època romana fins als nostres dies. És cert que hi ha moltes dones anònimes o potser algunes conegudes que són barcelonines que mereixen molt la pena? Totes aquestes i moltíssimes més. Aquí n'hi ha algunes que són les que cabien, perquè aquests llibres sempre tenen un format físic igual, però n'hi ha moltíssimes més, conegudes i no conegudes. Gent que val la pena, que treballa molt i que ha patit molt i que s'ha esforçat molt i aquí estan, sí. La història sempre s'ha repetit en això, és a dir, moltes dones de la història, tret d'algunes reines i de més, totes estan silenciades. La majoria sí, fixa't que el silenci de les dones arriba a l'edat moderna, abans no. Les dones de la mitjana eren molt lliures i feien bastant el que els donava la gana. A l'edat moderna la dona comença a considerar-se parent del diable, hi ha caça de bruixes, les coses els hi van molt malament i això no es resol fins, bueno, aquí Déu-n'hi-do com ho tenim, però hi ha països que encara no ho han resolt. Des de fa 4 dies. Com ha estat aquesta tria i com comences a investigar i interessar-te per aquest tema? Aviam, el tema me l'encarrega l'editorial. Jo sóc redactora, no escriptora. Jo escric perquè és la meva feina, d'acord? I l'editorial em diu, hem de fer un llibre de dones. Molt bé. Ells em diuen que vol un llibre de dones que ha d'ocupar 400.000 espais i a partir d'aquí jo l'omplo de contingut. Moltes hores de documentació, molts de dies, molt de temps de documentació i molt de temps també de triar quin camí ha d'agafar aquest llibre, perquè els llibres, això és un llibre de biografies, però no es pot quedar amb això, és molt fred. Llavors estàs molta estona fins que no trobes com ho vols fer i com que ja tens tot el material buscat, aleshores quan t'hi poses surten coses que estan bé, sí. Per tant, aquest llibre no és només un recull de biografies de dones que han estat importants per Barcelona, sinó també tot aquell trasfons que hi ha darrere de cada vida. Totes tenen nom i cognom, a què es dedicaven, què feien, però no necessàriament així. Hi ha senyores que surten que una era una assassina, l'altra era una que estava sonada, l'altra era molt bona, que han fet coses que val la pena destacar. No totes són bones, intel·ligents, fantàstiques, què va, hi ha un mostrari de dones de veritat. Posa'ns alguns exemples d'aquesta tria que has fet tu. Doncs mira, començo a l'època romana i com que tinc només 2 testimonis reals, que no són reals, Santa Madrona i Santa Eulàlia, que moren en època romana, m'invento unes dones que podrien haver estat així. Però destaquen les dones medievals, que tenen poder i tenen força, són gent de la noblesa, però són dones amb iniciativa, fortes, valentes i que poden manar. I després se'n va al segle... A l'edat mitjana comença a sortir alguna dona que ha matat algú, que és una mica estranyeta, i després això, a mesura que ens acostem cap aquí, puc anar farcint històries de dones desconegudes, però que han viscut alguna cosa que mereixia ser explicada, com una noia del segle, començaments del XX, que volia ser cupletista i el nòvio la va matar. Per exemple, no? Totes barcelonines, totes tenen aquest escenari de la ciutat comtal al darrere. El tracte era que totes havien de ser barcelonines encara que no hagin nascut aquí. Poden no haver nascut aquí, però haver fet la seva vida i la seva tasca del tipus que siguin aquí. Totes tenen relació amb Barcelona. Alguna nascuda a Barcelona, com l'Emma, la filla de Guy Philippe Pilós, que va ser la primera abadessa de Sant Joan de les Abadesses, i aquesta doncs neix aquí, però als 5 anys ja l'envien al monestir perquè ella ha de ser l'abadessa suprema d'allò que acaba de crear son pare i sa mare. De manera que ella no ha fet la seva vida aquí, però és barcelonina. I a més s'ho mereix. Però la majoria són dones, o la immensa majoria són dones que han viscut, han nascut, han treballat aquí, sí. El llibre, quan el vaig arribar a les meves mans, vaig pensar, escolta, segurament la nostra ciutat, Barcelona, no seria el mateix sense tot aquest recull de dones i moltes més que han quedat fora d'aquest llibre, totes, no? Bé, és que Barcelona no seria res si no hi haguessin els homes i les dones que l'han fet, els bons, els dolents, els tontos, els llestos, els guapos i els lletjos i tothom. De manera que aquí hi ha dones, però es podia fer un llibre d'homes que no fossin només els més importants, sinó que fossin senyors normals i corrents que han fet coses. De totes aquestes històries, quina és
la que t'ha sobtat a tu més, t'ha agradat, t'ha captivat? Moltes, però de veritat que el que em va captivar més, i ho vaig dient, ja ho he dit ara, fa una estona i ho tornaré a dir sempre, l'edat mitjana, les dones de l'edat mitjana a casa nostra, són dones amb poder, bastant lliures, que fan el que els dóna la gana, poden gestionar els seus diners... Fan negocis a Barcelona. Fan negocis, manen, i sí que hi ha una mena de tutela del marit o paterna, però vaja, és molt nominal. Després s'embolica, però a mi m'han agradat les dones medievals. Quin missatge creus que ens quedarà després de llegir totes aquestes biografies de barcelonines? No en tinc ni idea, perquè a mi el que m'ha agradat és fer-lo. Jo m'he divertit fent-lo i descobrint el què de les històries grosses importants, dels grans noms, i les coses petitetes d'una senyora que està en un racó, que era una alcavota molt malparida i molt dolenta. Què ens quedarà? Doncs que les persones, no per ser dona ets més bona i més llesta, ni per ser senyor ets més fort i més valent. Des de l'època romana, que ja voltaven per aquí les dones, evidentment, igual que els homes, i se'ls ha volgut retre un homenatge amb aquest llibre Barcelonines de la Núria Miret, 1001 històries de dones protagonistes des de l'època romana fins avui dia, fins a aquesta ciutat meravellosa on homes i dones continuem generant històries. I espero que sigui així per sempre més de la vida. Gràcies per aquest llibre. A vosaltres, moltíssimes gràcies. Adéu-siau.